Roger Trullols i avui us vaig a fer la meva exposició oral que l'he fet dels volcans. Com es crea un volcà? L'interior de la tela és líquid i està a milers de graus de temperatura. Aquests líquids s'anomenen magma, que és pedra fosa. Que la pedra fosa és això d'aquí de foc. La Terra té diferents capes. La capa que està més a prop de nosaltres es diu escorça terrestre. Són plaques molt grans que s'anomenen plaques tectòniques. Les plaques tectòniques són no es podria dir que el nostre gran planeta és com un gran trencaclosques d'aquests rodons que hi ha en diferents peces. En moltes diferents peces s'anomenen plaques tectòniques que estan encaixades i en moviment. Aquí veieu aquest mapa d'aquí dalt. És el mapa de plaques tectòniques que hi ha diferents plaques tectòniques, hi ha de petites i de grans. I si us fixeu aquí baix, on hi ha volcans, hi ha plaques tectòniques perquè quan xoquen les plaques tectòniques es crea l'erupció volcànica. Les plaques floten a sobre d'un mar de roca fosa, anomenat càmera magmàtica. Que la càmera magmàtica és això d'aquí baix, que té el volcà. Quan augmenta la pressió i les plaques xoquen entre elles, es produeix una esquerda. A l'escorça terrestre busca una sortida que la sortida és el cràter, que és aquest forat que els volcans aquí, que tenen el forat a dalt, i aquí quan xoquen les plaques tectòniques que passen pressió i surt disparat i surt el cràter. I la lava és molt fàcil de fer-la perquè primer és lava i després surt per aquí i passa per la xemeneia i es diu lava. Tipus de volcans. Volcans actius són els que tenen activitat volcànica, que treuen molt material a la superfície, com lava, pedres, cendra i gasos tòxics. Volcans adormits són els que estan aturats, però ningú sap quan poden entrar en erupció. Pot tardar 5.000 anys o una setmana. Volcans morts són els que mai més tindran cap erupció volcànica en tota la vida. Què és la lava? És roca fosa que surt de l'interior de la Terra a més de 1.000 graus de temperatura. I aquí es poden crear rius i pedres volcàniques, i també la lava pot sortir en pressió, que aquí surt com un túnel així, amb la pressió que entra dintre, que de vegades surt la pressió perquè entra l'erupció que surt torçada i surt. Si la lava surt del fons del mar, es podrien formar illes, com les illes de Hawaii. Aquí teniu que observar la pedra volcànica que us he portat. És de la zona Lanzarote, a les Illes Canàries. Predicció d'una erupció. És molt difícil saber quan pot haver una erupció volcànica. Molts científics intenten estudiar tot el que poden per evitar la mort de moltes persones. I aquí, aquesta foto d'aquí, teniu un científic estudiant aquí aquest volcà que ha entrat en erupció aquí al riu, per estar estudiant que ha sortit amb llengua i ha creat aquest riu. És perillós? Esclar que sí. És un dels
tot que no és de la naturalesa, però és molt i molt perillós. En els últims 200 anys han mort més de 200.000 persones en tot el món. Les ciutats s'han quedat destruïdes. La força que té un volcà ningú la pot controlar, ningú. Escolteu, nens i nenes de la classe de Finlàndia, us vull fer una pregunta. Hi ha volcans a Catalunya? Sí. Doncs sí. Ai, ara us la pujarem. En 5 minuts. On està?